Hola companys i companyes, avui estem així per a manifestar-nos i cridar ben fort que estem en contra del bullying. Però, què és el bullying? El bullying o assetjament escolar és aquell comportament de persecució o fustigació que té un alumne o grup d'alumnes cap a l'altre. Aquest pot ser caràcter físic o psicològicament. Es realitza constantment i es manté amb el temps. El bullying és un comportament agressiu que perjudica a propòsit de repetides ocasions els més indefensos, sense cap tipus de sentit. L'objectiu d'aquest maltractament és intimidar i danyar. D'aquesta manera, l'assetjador obté algun avantatge de la seva víctima, ja que estableix un desequilibri de poder entre l'agressor i l'agredit. És una manera violenta de fer mal als nostres companys, tant verbalment com físicament o psicològicament. El bullying pot afectar tant a xiquets com a adolescents a l'edat escolar. Normalment, les persones agressores s'aprofiten dels companys que tenen més dificultats a l'hora de defensar-se o que tenen l'autoestima baixa. També s'aprofiten dels nivells físics, dificultat d'aprenentatge i problemes psicològics. Però qualsevol de nosaltres pot ser una víctima. Es realitza normalment a l'escola, però malauradament, últimament, també a través de les xarxes socials. Aquest tipus d'assetjament pot provocar en les seues víctimes seriosos problemes que van molt més enllà de les ferides físiques, podent ocasionar en elles tot tipus de problemes psicològics, com trastorns d'alimentació, depressió, ansietat, estrès i nerviosisme, entre altres. Per acabar amb la nostra definició de bullying, ens agradaria fer èmfasi en el nostre punt de vista, i és que l'assetjament consisteix en que la persona més competent i menys agressiva projecta la seva incompetència en la persona més competent i menys agressiva. I això és injust. No participeu mai en aquesta injustícia.